Els participants del taller d'ocupació i la casa d'oficis de ponent segueixen aprenent i practicant per millorar el seu perfil professional. En total són 16 persones, 8 per cada grup, les que participen en aquest projecte formatiu laboral cofinançat pel Fons Social Europeu, la Generalitat i l'Ajuntament de Viladecans. El taller d'ocupació és un projecte per a majors de 25 anys, el mòdul és de jardineria i fem obres per a por toda la, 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 la ciudad de, de, de Vila de Cans. Eh, la casa de oficios es un proyecto para, entre, para jóvenes entre 16 y 25 años. El módulo es de construcción y bueno, hay una parte más práctica, más de aprendizaje y una segunda fase ya los chavales entran en contrato y se realizan obras por, por los diferentes, diferentes lugares públicos de la, de la ciudad de Vila de Cans. és donar possibilitats noves a, a persones que van deixar els estudis al seu, en el seu moment o persones, com el cas de la, de la gent més gran, que, que han perdut la seva feina i que ja no estan rebent eh, d'atur i que són del barri, perquè això s'està fent dintre del pla de barris eh, de Ponent, el, el que fem és donar-los una formació complementària perquè puguin tindre més oportunitats de treballar i perquè puguin tindre també més oportunitats en el cas de, dels joves de tornar als estudis, de tornar a reemprendre la seva formació. Aquests dos projectes van començar el desembre de 2013 i tenen una durada d'un any. Està previst que al setembre torni a sortir una nova convocatòria a través del programa de treball als barris.